5 minuts per 2:15. Continuem navegant en directe amb el submarí i ho fem per explicar-vos que tenim una altra manera o una manera diferent de cuinar. Ara ho explicarem, però volem posar sobre la taula, i de fet ho hem fet literalment, la cuina de consum mínim. Els que ens esteu escoltant a través de la ràdio, sapigueu que tinc al meu costat una mena de pilota de roba colxada en el que hi passen coses aquí dintre. Ara ho explicarem perquè, com dèiem, us volem explicar què vol dir cuinar a baixa temperatura i cuinar amb aquest consum mínim del que és, doncs, això, l'elèctric i tot allò que necessitem per fer un bon plat i que, a més no perdi ni qualitat ni sabor. Ho posem tot sobre la cuina i és per això que saludem a la creadora de la cuina de consum mínim, Mercè Socarrats. Bon dia. Bon dia. Benvinguda al submarí. Gràcies. Ara explicarem què passa dins d'aquesta pilota de roba, podem dir-ho així, però explica'm d'entrada la CCM, la cuina de consum mínim. Què és? A què ens estem referint exactament? La cuina de consum mínim és aquesta bossa que se'n diu CCM perquè és l'abreviació de cuina de consum mínim. Li vaig posar aquest nom Sí, ja està bé. Bueno. perquè realment es gasta el mínim d'energia per cuinar. Val. És una bossa que fa la funció d'aïllament tèrmic Sí? i et permet cuinar per calor retinguda, que és la base de la cuina amb aquesta bossa. Per què hi arribes aquí? És a dir, què et fa començar a plantejar-te de dir, escolta'm, cuina de consum mínim. Per què? Com comença això? Per casualitat, com totes les coses. Com totes les coses bones, segurament. Sí, vaig trobar informació a internet sobre la cuina Podem per calor posar una mica més cap retingut. aquí a la taula? Sí. Vale, perfecte. Sobre la cuina per calor retingut i vaig començar a investigar i fer proves, perquè això ha sigut un munt de proves. Porto 3 anys fent proves Uau. per aconseguir una bossa que el L'has fet seu tu? teixit, sí, que el seu teixit aguanti temperatura, que el seu aïllament aguanti aquesta temperatura durant el temps necessari per poder cuinar. Déu-n'hi-do. I l'inici va ser, doncs, buscant a internet. Hi ha articles sobre la calor retinguda bastants. Inclús vaig trobar un llibre que ens diu La cocina sin fuego, del 1913. Bueno, clar, Molt antiga. clar, o sigui, ara perquè tenim aquest elèctric, tenim aquest foc, però fa això, 100 anys, i antes, no cal dir-ho, quan no hi havia elèctric, cuinaven d'aquesta manera, segurament. Sí. Amb altres, evidentment, estris, però era això, no?, la manera de cuinar. Per tant, per casualitat, investigant, ara explicarem també com ha estat tot aquest procés, dius, alerta amb això de la cuina de consum mínim, que ens pot anar molt i molt bé. Sí. I entres, i què vol dir exactament cuinar amb consum mínim? És a dir, com és aquest dia a dia, els plats, ara explicarem també una mica un tip de manual, però què vol dir exactament cuinar? Com ens hem d'organitzar si, per exemple, ens atrapa aquesta manera de cuinar? En principi, tu hauries de començar a cuinar com sempre ho fas. Val. No té cap misteri. Val. Tu comences, posem les verdures, que és el més senzill de fer. Va. Poses les verdures dins l'olla, la poses al foc, necessita una font de calor inicial, Val. que comenci a bullir, i després pares el foc i introdueixes l'olla dins la bossa. Val. Per tant, hi ha aquesta primera posada en escena, que és el primer toc, evidentment, d'ebullició, mongeta tendra. Sí. Olla al foc. A la que comença a bullir ja aquesta mongeta, pares el foc i l'olla tal qual, de fet estem veient imatges, l'olla tal qual, la introdueixes dins d'aquesta pilota oberta, aquesta bossa, la introdueixes a dintre, a més que és preciosa, i tapes. Tens aquests coixinets, també, Això. per tapar. Això fa que no quedin espais d'aire i que conservi. Pots posar diverses mides d'olla. Val. I així rellenes tot el que seria o les possibles fugues d'escalfor. Per tant, la mateixa calor del moment de treure l'olla del foc és el que tu mantens La retenim aquí. i fa tota la feina que faria aquella olla al foc. Sí. Val. Avantatges. Anem a parlar una mica també de les avantatges. La primera és evident que estalvies una mica la factura elèctrica, no? Aquesta és l'evidentíssim. Sí. A part de la factura elèctrica que fas servir per cuinar, diguéssim, també t'evites l'extractor. Ah, que sí, que gasta molt. I fa soroll. També. Amb les cuines obertes, Sí. l'extractor fa molta nosa. I després que, clar, mentre cuina, tu no has d'estar pendent. Clar. A mi em va molt bé perquè
Jo treballo en jornada partida. Val. Aleshores, al matí poso la verdura mentre esmorzo i això, poso la verdura o el que vagi a cuinar, llegums, el que sigui, dins la bossa, i quan arribem al migdia està a punt per menjar. Val. Això és molt pràctic. No has de rescalfar. Exacte. Tens l'aliment en estat pur. Exacte. Cuinat com toca, perquè a més ara en parlarem, la Mercè ha fet una llista, això que degues, 3 anys provant, de dir quant de temps, quines quantitats, vull dir que això ja ens ho ha fet ella, aquesta feinada, Per tant, arribes i menges. Exacte. Però clar, diuen, no, jo no tinc l'horari, és igual, els caps de setmana pots cuinar i deixar-te el batch cooking, que diuen ara avui en dia, preparat a la nevera. Perquè a part de les verdures que queden molt bones, la seva textura, conserves molt les propietats de tots els aliments. Clar. Estem cuinant a baixa temperatura i a més sense consum energètic. Què més volem? No està endollada aquesta bossa enlloc. No, és que és una bossa de... Bueno, dic roba perquè és tèxtil, però aquesta bossa, ara deia, són mesos segurament d'experimentació. No és fàcil fer aquesta bossa. No és senzilla de fabricar i està feta amb molt amor, a més. Perquè és idea teva, és a dir, vas dir, escolta, a veure, què necessito? Quin tipus d'aïllant? La caixa d'Eno, que és el que parlava el llibre d'abans, era bastant incòmode. Allò és fatal, I vaig fer les proves, inicialment les vaig fer en una caixa, amb edredons, mantes i això, vaig veure que funcionava, el que passa que, clar, aquesta bossa està calculada perquè aguanti el temps, segons la guia aquesta que ara parlarem d'aquesta guia, exacte. Té el pes just, a més té la mida per diverses olles i a més és bonica per tenir-la a les cuines que tenim actuals. És molt pràctica de fer servir, molt pràctica de guardar també perquè la pots penjar, té les seves nancetes. No, és meravellosa. La tenim aquí, com deia, a més va doncs això, amb ajustadors perquè puguis posar bé l'olla per tapar. Llavors, això d'una banda, ja tenim, diguem, el que ens ajudarà, l'eina, l'estri, per ajudar a fer aquesta cuina de consum mínim. Aliments, ara dèiem, verdures, però pots fer llegums, pots fer molts plats que jo, fins que no vaig veure aquesta llista que té de coccions, vaig pensar, això també? És a dir, has anat provant? Sí. Jo cada dia vaig investigant més i, de fet, els vídeos que faig és investigacions noves. El que passa que el bàsic, que és les verdures, els llegums. Jo et dic que els llegums, només els cigrons, per exemple, només els bullo un minut i estan 5 hores aquí dins, però queden tendres, perfectes. Hi ha un vídeo de mongetes que les toques i dius, és que me la menjaria ja. Llavors, clar, tu, un cop compres la teva llegum preferida, has de fer el càlcul, la primera fas la prova i després dius, mira, aquesta llegum doncs la tinc 5 hores, doncs mira, potser m'agradaria una mica més forta, la deixes una mica abans, que la treus i encara no està, la poses una estona més i la deixes, fins que tu agafes el teu punt i et fabriques la teva pròpia taula, perquè jo puc fer servir una llegum i tu em pots fer servir una altra. Per tant, sí que es demana, tot i que ja anem molt ben orientades, perquè ja tenim aquest manual d'instruccions i aquesta taula inicial feta, però a l'inici, diguem, el petit esforç és allò una mica prova-error, no? És a dir, anem veient... Jo t'oriento amb la taula, tu després has de provar. També pot variar l'estiu de l'hivern, si tenim més calor o menys a fora, a l'exterior. Per tant, és anar jugant una mica, però el que és evident, el que dèiem d'avantatges, la factura de la llum, evidentment, la despesa del temps, no? Clar, tu un caldo t'has d'estar un temps esperant que bulli. Sí, i has d'anar revisant, eh? 2 horetes, 2 horetes, et va marmant. Doncs en aquesta bossa tens el caldo 20 minuts al foc. El poses aquí dins i jo el tinc 6 hores. Clar, és que jo marxo a treballar i quan torno, a mi m'han passat aquests períodes de temps, però cadascú pot calcular a la seva manera. A mi em va molt bé perquè és això, que marxo, vaig tranquil·la i quan torno tinc el caldo fet. En els vídeos veureu truquillos. Que el caldo, jo per exemple, si faig llegums o faig verdures, guardo aquest caldo i després l'utilitzo per fer després el caldo de pollastre, ossos i tal. Què passa? Que treus més caldo en una mateixa olla, com menys cosa hi posis, millor. Ja tens les propietats de les verdures, de les llegums, i després hi poses els ossos i les carcanades de pollastre, el que t'agradi a tu. I com no merma,
treus molt caldo. Clar, és a dir, no et buida. És a dir, quan bulls no, l'olla, vas, clar, de 5 litres inicials acaba el caldo amb 3, per dir alguna cosa. Sí. Clar, aquí tens la mateixa quantitat, perquè Sí. l'única cosa que es fa és utilitzar l'escalfor per anar fent la feina. Això a mi em sembla meravellós, de veritat, que quan ho vaig veure vaig dir la Mercè ha de venir aquí. Hi ha una altra cosa, Va. el fricandó, que s'enganxa, el fricandó s'enganxa. Ara Has m'ho d'estar allà fricandó rascant. també, sí, fricandó també, sí, Has d'estar allà s'enganxa. rascant, que s'enganxa. Val. Tens 20 minuts vigilant-lo, que no s'enganxi, però després el poses aquí dins i es cuina. Per tant, I et surt. la primera cuinada, diguem, Sí. ara parlarem una mica d'exemples perquè també ho entengueu, sí que la fas al foc, Sí, la fas una al calor foc, inicial es necessita. però la resta, que és aquell xup-xup que diem, aquell 2-3 hores, a vegades més quan és el caldo d'allò, etc, els cigrons, és aquest aparell que tinc aquí, perquè és com un aparell això, aquest sac de roba, aquesta bola, aquesta carbassa de roba, és el que et fa la cocció. Sí. Per tant, clar, pots anar a treballar, com diu la Mercè, i quan tornes ja t'ho trobes fet, no has de reescalfar, per tant manipules al mínim no? Els canvis de temperatura de l'aliment i estalvies, com dèiem, la part també econòmica, perquè, esclar, 3 hores al foc apagat, per contra tens aquest sac que dèiem. A partir d'aquí, ara deies, fricandó, què més es pot cuinar amb això? Què has provat? Perquè tens un llistat bastant extens, eh? Tot el que faci xup-xup es pot fer aquí. Val, però... Començar. Comences el sofregit el fas tu, diguem. Sí. Val. Això és la teva cuina de cada dia. Clar. Jo faig, en els vídeos, faig les meves receptes de cuina. Sí, és que són xulíssims. A més, t'haig de dir que els fas molt ben fets, ras i curt i ràpid, eh? Sí, a mi m'agraden molt, no són aquells vídeos de mitja hora, no. Vídeos ras i curt i molt bé. Clar, intento que s'entengui. Sí, doncs s'entén. Escurçar el màxim possible. Però, clar, no poden ser com aquests d'un minut, has d'ensenyar que ho poso aquí dins, no? Clar. Però et diré més coses que puc fer. Va. Arròs amb llet. És veritat. Els flams. Flam també. Clar, tot el que sigui banys maries. Els budings, flams. I queden molt bé. Un bany maria, per exemple, com el fem? Tens, diguéssim, el recipient on aniràs a cuinar el que vagis a fer, el flam, el buding o el que sigui. O pa. Clar, és que, de veritat, que jo estic descobrint un món, eh? Es pot fer pa que no té corna. Però això ja ho deixem amb els forns que hi ha. Si algun dia és necessari, es fa. Però se sap que es pot fer. Aleshores, omples l'olla, la poses al foc i que agafi temperatura. Amb ja el recipient que has de fer servir per cuinar el bany maria. Quan comença a bullir, doncs ho deixes un parell, 3 minuts. Depèn de lo gros que posis. Clar, t'ha d'arribar a la temperatura que allò que hi ha dins també agafi temperatura, que no ens refredi l'aigua de sobte. Exacte, val. Per tant, també és una mica lògica. Sí, tu... Bueno, després ja t'hi diré. Poses a bullir allò i quan ja té aquella temperatura ho poses aquí dins i se't fa el bany maria, però a baixa temperatura, a foc lent, tranquil·let. I amb els meus vídeos, doncs ja et dono moltes pistes del temps que el pots tenir, perquè jo poso el temps que... Exacte. No, és molt fàcil, eh? Jo ara, a més a més, ja et dic que estem veient vídeos. Clar, pots fer absolutament de tot. Marmelades... Sí, les marmelades... Oh, és un món això, eh? Nosaltres que tenim terreny, quan hi ha moltes figues, que fem amb tantes figues, doncs fem marmelada o amb les fruites. I clar, quan fas marmelada t'esquitxa, és perillós. Crema. Sí. I a més has d'estar. Per tant, és que és molt fàcil. Si veieu els vídeos, veureu que el sucre es dissolgui, que agafi temperatura i després el reste de cuinat es fa aquí. Per tant, el que deies també del sentit comú, com has dit, ara t'explicaré una cosa, és a dir, que el producte que tu després menjaràs agafi aquesta temperatura és important perquè, esclar, llavors quan ho treus del foc no faci l'efecte contrari, que és refredar el líquid, no? Per tant, això també és interessant tenir-ho en compte. Sí, si estàs posant unes patates tallades petites, només que arrenqui el bull un minut, ja ho pots posar, ja ho pots treure. Perquè la patata ja ha agafat l'escalfor, diguem, d'aquest bullir. Però si estàs fent patates senceres, doncs deixa una miqueta més, deixa uns 5 minutets perquè la patata agafi
la temperatura. O sigui, una mica és que l'aliment que tu menjaràs agafi la temperatura d'aquesta ebullició, d'aquests 100 graus, més o menys, perquè llavors quan ho treus mantinguin aquesta escalfor i no hi hagi cap efecte de temperatura més baixa que trenqui la calor residual, diguem, no? Això. També a l'arribar als 100 graus també et dona una seguretat alimentària. Clar. Aquests productes ja han arribat a 100 graus. Si hi ha algun... Sí, bacteri, aquestes coses que s'han de tenir en compte. S'ha eliminat, perquè això també ho vaig consultar. Clar, tu cuines a baixa temperatura amb aparells, no arriba a aquesta temperatura. I vaig pensar que era important que arribés als 100 graus. Per tant, per la seguretat alimentària arribar a aquests 100 graus i llavors es manté... Perquè a quina temperatura més o menys s'acaba mantenint? Ja s'acaba baixant, la temperatura, però a quina temperatura manté? Si poses una olla d'uns 5-6 litres, t'aguanta fins a 6 hores, abans no arriba als 60 graus. Uau! Jo a vegades quan he fet estofats i això ho he deixat tota la nit. Després quan arriba als 60 graus... Que és aquella xifra que diuen del caldo, no, també? Sí, diuen, no ho mantinguis més de 2 hores a 60 graus. Clar, si passa la nit ja no ho tens. Clar. Són 8 hores, ja al matí ho treus, ho refredes. Jo moltes vegades, i també per seguretat, omplo l'aigüera, poso gel, unes ampolles que tinc al congelador, i refredo allò. Val. Si ho haig de guardar. Clar. Com el mateix que fan quan cuinen envasat al buit a baixa temperatura, que et diuen de seguida refreda, doncs si ho haig de guardar ho faig així. Per exemple, el caldo, faig a la tarda i jo ho vull guardar a la nevera o a refredo. Val. Però si és cuino al matí per quan arribi dinar a casa, tenir el dinar fet és meravellós. O sopar. Bueno, esclar, o el sopar. O el cap de setmana que dius, mira, anem d'excursió. Esclar. I anem amb els nens. Clar. I anem amb bicicleta, el que vulguis fer. Clar, sí. I no has d'estar allà pendent, perquè quan arribes, doncs, oita, tu fas l'aperitiu i ja tens el segon. I a més calentor, i els cigronets, i estupendo. Sí. Tens una bona llista. Jo crec que has fet bastants àpats ja. Bueno, evidentment sempre pots ampliar, òbviament, perquè el món de la gastronomia és extens, immens, però Déu-n'hi-do, és a dir, només amb el que has fet tu ja podríem menjar una família tota la setmana o més sense repetir plats. Sí, jo és el que faig. I sobretot, una altra cosa, quan faig llegums em faig quantitat. Clar, ja posats, faig una olla gran i mengem aquell dia i després doncs, també ho congelo o per la família, els tàpers. Bueno, jo crec que la família et deu picar bastant a la porta, de dir, escolta, Mercè, aviam, que... Per tant, home, clar, els llegums, i està encantada. I a més és que, és a dir, jo només ho he vist en el vídeo, no ho he provat, però sí que es veu qualitat, gust, no perd el sabor, i per tant, ostres, es veu un bon plat, no? Sí, està molt bo, la veritat. Val la pena fer aquest esforç de programar-se una miqueta. Bueno, és que la cuina sana és això també, programar-se. Fer un canvi de mentalitat en què estem fent alguna cosa, això que diem. Ara, amb la setmana del consum responsable... Sí, la setmana passada el vam celebrar aquí també, clar. Què més podria fer? Doncs amb això és un petit pas. Estem fent un esforç per gastar menys energia, per deixar menys petjada. És una cosa molt mínima, però si tots ho féssim servir, seria una cosa molt gran. Clar, atrevim-nos, no? A vegades és aquest atreviment, no? De dir, ostres, no ho conec, ostres, doncs la Mercè ha fet molta feina. Clar, exacte. No et faci mandra, prova-ho. Si ho volem provar, ara quins són els passos? A tu et podem seguir a través de les xarxes socials? Sí. Amb quin nom et trobem? Sí, a Instagram estic com Mercè Socarrats. I a YouTube, Cuina de consum mínim o Cocina de consumo mínimo. Aneu, perquè hi ha uns quants vídeos i et quedes allà atrapadíssim de dir, oi, això ho haig de provar. Però clar, necessitem aquest ingredient, diguem, que és aquesta bola. Això on ho trobem? Ho comercialitzes? Es troba? On és això? Mira, en principi nosaltres tenim ja una petita comunitat, perquè jo he fet molts prototips i els he regalat. Després també n'he fet alguns per encàrrec, perquè clar, diuen, però tu saps cosir i nosaltres no. Clar. Me'n pots fer alguna? Això és meravellós. N'he fet algunes. I ara, doncs, aquesta
repostes que he fet, Sí. hem creat una comunitat de WhatsApp en els que ens anem comentant tot allò que anem fent, Perfecte. i jo vaig fent l'esforç de fer-ne alguna. Val. Val? Si algú en vol, Que es però posi jo en no contacte. tinc molt Clar, temps i clar. les agafo per encàrrec. Val. Hi ha en les xarxes socials hi ha un número de WhatsApp Perfecte. on poden contactar amb mi i jo doncs ja parlo amb ells i dic, mira, doncs la tindreu tal dia i els hi puc enviar. Clar, perquè és bàsic tenir això, no? Sí. Si algú vol començar-ho a provar i no té encara això, ara ho dic perquè potser algú diu, i si poso mantes o draps, això es pot, Sí. ja sé que no és el mateix, però... Sí, es pot provar, i Va. tant. Sí, seguiu els meus vídeos Fantàstic. i veieu si realment això es pot solucionar el vostre dia a dia. Jo ja només amb el tema dels llegums Sí. ja se m'ha obert un món a mi. És que queden molt sanes. A mi, ja us ho dic, bueno, jo la llista sí, perquè clar, Queden hem tan parlat de tot. naturals. Clar, però el tema aquest dels llegums, dir, marxo de casa, mentre fas l'esmorzar, fas aquesta primera bullida, res, poses aquí te'n vas i quan tornes al migdia tens els llegums fets. Sí. Prova error, anar provant, un dia potser serà una mica més tous, però la qüestió és que és una meravella. Tant de bo comencem també a canviar aquests hàbits de consum, que sigui més responsable, més sa, d'altra banda. El que passa és que necessiten aquest temps, no? Aquest temps Sí. que en aquest cas tot Una permet fer la... planificació. Exacte, planificació. Una planificació, però al final, quan t'acostumes, ja és el teu dia a dia i és fàcil. A tu t'ha canviat la vida. El menjar, els Molt. àpats, clar. A veure, moltíssim. I ara estic molt més tranquil·la. I tant que sí. Sí, ara el que voldria jo és que això il·lusionés algú. De fet, t'haig de donar una novetat. Home, doncs ja me la pots donar. Molt recent. Vinga, sí. abans d'acabar. La meva idea és que això agradi i que tiri endavant. Val? Buscava una associació, una cooperativa... Clar. Això ha d'estar en vistes al consum responsable, a la cuina natural i tot això, no? Per tant, la meva idea era buscar algú que s'il·lusioni, algú que vulgui invertir Que cregui en aquest tema, projecte, clar, sí. I en això estic ara. Buscava un taller però que ho facin amb el mateix amor que ho faig jo. Clar. I la Fundació Maria Auxiliadora, que estan fent una feina maquíssima, no sé si la coneixeu. Sí que la coneixem, sí. Doncs té taller de confecció. Exacte. I ajuda a dones a empoderar-se a aquest ofici. Sí. I ja n'hem parlat i sí, sembla que tirarem endavant amb confeccionar-les a la Fundació Maria Auxiliadora. Jo només dic que això ha d'estar a les botigues, ja t'ho dic ara, ja vaig un pas més enllà, perquè pots comprar igualment l'olla, el que vulguis, però és una meravella, ocupa poc, és net per rentar, entenc que... Sí. Jo fa 2 anys que estic utilitzant la mateixa i l'he rentat. Està bé, està perfectament. I Clar. seguiré cuinant, em sembla, I molts tant, anys més. I tant. Doncs aquesta CCM, que és aquest ingredient que tinguin aquí meravellós, però sobretot l'important, entreu a les xarxes socials de la Mercè Socarrats per entrar en aquesta cuina de consum mínim. És un nou hàbit del segle XXI, però antes es cuinava poc o molt d'aquesta manera, i per tant val la pena tornar també una mica als orígens, amb l'actualitat d'avui en dia, però tornar-hi i ser també curosos amb el medi ambient. M'ha encantat, gràcies per aquesta idea i per aquestes hores que hi has dedicat a fer també aquesta taula de consum. Que vagi molt i molt bé, fins la propera. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies, ja ho sabeu, aquesta CCM.